Amb els vots a favor del govern i del PSC i amb l'abstenció de Guanyem, Esquerra i Comuns, l'Ajuntament ha aprovat aquesta tarda en ple extraordinari tirar endavant un protocol d'actuació de la Guàrdia Urbana de Badalona per fer front a l'ocupació il·legal d'immobles. El govern assegura que aquesta nova eina garanteix la seguretat jurídica de la policia local i que alhora els permetrà actuar amb més eficàcia. Per la seva banda, l'oposició en bloc ha criticat que el text sigui una còpia de l'actual llei 6/2020 del Ministeri d'Interior. És la notícia de portada d'avui. Repassem altres al sumari. El Departament de Drets Socials de la Generalitat ha confirmat que la Barnahus de Badalona estarà a ple rendiment en qüestió de dies. El Servei d'Atenció a Menors i Adolescents Víctimes de Violència Sexual ja té les instal·lacions preparades i l'equip psicosocial contractat i format. Al barri del Remei es concentren nivells relativament elevats de partícules en suspensió, segons assenyala un informe elaborat pel Consell Superior d'Investigacions Científiques encarregat per la Generalitat. L'entitat Aire.net exigeix que s'identifiqui l'empresa responsable de les emissions. I la cursa Ponle Freno torna a Badalona amb la particularitat que serà la primera ciutat en començar el circuit d'aquestes curses que repetiran en 9 ciutats més de l'estat. L'esdeveniment tindrà lloc el pròxim diumenge davant l'Hotel Marina, amb recorregut per tot el passeig marítim. Bona nit, Badalona. És dimarts, 12 de març. Comencem. Aprovat amb els vots a favor del govern local i el PSC i amb l'abstenció de Guanyem, Esquerra i Comuns, el protocol d'actuació de la Guàrdia Urbana per fer front a l'ocupació il·legal. Amb tot, l'oposició en bloc ha criticat que el text sigui una còpia de l'actual llei 6/2020 del Ministeri d'Interior i que no aporti, segons afirmen, cap protecció jurídica nova pel cos policial, tal com assegura l'executiu. El govern local assegura que aquesta nova eina garanteix la seguretat jurídica de la Guàrdia Urbana i que alhora els permetrà actuar amb més eficàcia i eficiència davant d'aquests escenaris. Sostenen que una de les prioritats de l'executiu és disminuir les ocupacions a la ciutat. De fet, detallen que la Regidoria de Polítiques contra l'Ocupació Il·legal n'ha evitat més d'un centenar en els darrers mesos. En moltes ocasions el que s'estan trobant les policies, i dic les policies en plural, és que no saben ben bé com entomar doncs, determinades accions davant d'una ocupació legal. Aquí el que estem fent és donant aquest instrument perquè ho puguin fer amb totes garanties i ser més eficients, que al final el meu objectiu és que es vagin reduint encara més el nombre d'ocupacions il·legals que es produeixen a la nostra ciutat. Per la seva banda, l'oposició en bloc ha criticat que el document sigui una còpia del que ja preveu la llei. De fet, el grup dels socialistes de Badalona ha criticat que sigui un text calcat, diuen, a la instrucció 6/2020 de la Secretaria d'Estat de Seguretat aprovada pel govern de Pedro Sánchez. Y uno, claro, coge el documento, se lo empieza a leer y dice, oiga, a mí este documento me suena. Y cuando coges la instrucción del año 2020 de la Secretaría de Estado de Seguridad y ves que es un calco en el que hay traducción y recorte, nada más, un añadido de 3 párrafos al final, uno dice, hombre, tanto jolgorio para aprobar algo que ya está aprobado, pero que resulta que es un calco del protocolo del señor Sánchez, aprovado por Sánchez en el 2020. Paral·lelament, el grup municipal d'Esquerra Republicana també ha lamentat que en el text no es tingui en compte el paper que ha de fer el cos juntament amb serveis socials. Nosaltres entenem que la feina de la policia no es pot reduir simplement a aplicar la legislació vigent. La policia, la tasca d'una policia democràtica, ha de ser assistencial i, per tant, és essencial la intervenció i la feina conjunta amb els serveis socials. Des de Badalona en Comú Podem han criticat que sigui un text confús per la ciutadania i retreuen
demana a l'executiu que no se centri en el problema d'habitatge que, segons afirmen, pateixen molts veïns de la ciutat. A Badalona tenim masses pisos buits i alguna cosa tindrà a veure l'especulació immobiliària i que som la ciutat on la gent pateix més desnonaments. No hi ha una política de prevenció de serveis socials ni una regidoria contra els desnonaments. Cada setmana tenim desenes de desnonaments que ni serveis socials ni una regidoria inexistent d'habitatge impedeixen, famílies que es quedaran al carrer amb una mà davant i una altra darrere. Per últim, el grup municipal Guanyem Badalona ha titllat el ple extraordinari de xou mediàtic per aconseguir titulars de la premsa i ha qualificat el protocol de gesticulació. Sincerament, el nostre punt de vista és que aquest ple és una pantomima, és una manera de vostès donar-hi rellevància, tenir un titular a la premsa per poder dir una cosa que en el mateix expedient ens diuen que no era ni tan sols necessari passar-ho per ple. Gesticulacions, moltes paraules, pocs fets, poques solucions reals als problemes reals que tenen els veïns i veïnes de Badalona. Com a resposta, l'alcalde ha assenyalat que la voluntat de l'executiu no era inventar una nova normativa, sinó recollir en un únic document diferents lleis perquè els agents sàpiguen a quins criteris s'han d'acollir en cas d'actuar en escenaris d'ocupacions. En qüestió de dies, la Barnahus de Badalona estarà a ple rendiment. Així ho afirmen des del Departament de Drets Socials de la Generalitat. El servei, que atendrà menors i adolescents víctimes de violències sexuals, ja té les instal·lacions preparades i l'equip psicosocial contractat i format. La inauguració oficial, però, encara no té data. Drets Socials també ha confirmat a Badalona Comunicació que el Consorci Badalona Sud reprendrà l'activitat a l'abril. A finals de febrer, la Generalitat posava en marxa el Barnahus de Granollers, el cinquè que s'activa a Catalunya després dels de Tarragona, Lleida, Terrassa i la Seu d'Urgell. La previsió és tenir operatius un total de 12 pròximament, un d'ells, el de Badalona, que s'espera cobri en breu. El secretari general de Drets Socials de la Generalitat, Oriol Amorós, ha explicat al Badalona Matí que l'obertura del primer Barnahus va permetre detectar un increment exponencial de casos de violència contra els infants. I és que en el primer Barnahus que vam obrir, el de Tarragona, vam començar a detectar 4 vegades més violència sobre els violència sexual sobre els nens que la resta de Catalunya. És a dir, d'alguna manera aquelles dades ens venien a dir que hi havia una xifra oculta de violència patida pels infants que podia ser aproximadament del 70-75%. No? Clar, aquesta dada doncs, ens va, francament, impactar moltíssim. D'altra banda, el Departament de Drets Socials afirma que el Consorci Badalona Sud es reactivarà el pròxim mes d'abril després de 2 anys de paràlisi, ja que aprovaran els comptes i el programa d'activitats. Detallen que el juny s'aprovaran els nous estatuts i la nova composició de l'ENS amb la incorporació de més departaments de la Generalitat. Compartim amb l'Ajuntament de Badalona la preocupació per la situació social en els barris sud de la ciutat. Hem de focalitzar l'esforç i el suport en aquells barris que tenen dificultats i una forma molt, molt singular de fer-ho és reactivar aquest consorci, no només aturant la dissolució, sinó, com deia, afegint-hi més pressupost i afegint-hi més departaments. Recordem que el Consorci Badalona Sud, que pretén fer front a les necessitats a barris com Sant Roc, el Remei o el Congrés, es trobava en procés de dissolució des de l'abril de 2022. El passat mes de juny, però, l'alcalde Xavi García Albiol i el conseller de Drets Socials Carles Campuzano van acordar reactivar-lo per donar resposta a les necessitats de la zona que van definir com a complexes. L'enderroc de l'edifici Venus del barri de la Mina es preveu a partir de 2028, un cop hagi acabat el procés de reallotjament de les 239 famílies afectades i podria donar pas a una nova escola pública al barri. Així ho ha explicat al Badalona Matí el secretari general del Departament de Drets Socials de la Generalitat, Oriol Amorós, que ha afegit que existeix la possibilitat que alguns afectats es reallotgin en pisos de Badalona. Segons Amorós, des del departament s'està oferint a les persones afectades un gran ventall d'opcions per tal de poder triar la que millor s'adequi a les seves necessitats. Per tant, no estem preveient tirar a terra Venus i construir un altre Venus nou amb la mateixa gent a dintre, sinó que estem oferint diferents solucions als veïns i aquests escullen la que més els hi va bé. I en l'oferta compra de pisos que van fer,
ja vàrem obrir una mica el ventall als entorns, no?, del barri de les zones properes de Badalona i de Sant Adrià, perquè pogués escollir la gent. Ara, és veritat que sí que tenen dret a ser rutjat aquells que ho demanin al mateix barri de la mina. Afegeix que ja hi ha 30 famílies que han preferit una indemnització econòmica i 31 que sol·liciten la primera fase de reallotjament en pisos ja construïts del Consorci de la Mina. Unes propostes que, segons el secretari general de Drets Socials, aporten millores respecte al plantejament fet als afectats l'any 2009, sobretot pel que fa al càlcul de les indemnitzacions, tant per a propietaris com per a llogaters, les despeses de trasllat i l'aplicació del decret House, que atorga a les famílies que es vulguin reallotjar en un pis els mateixos metres quadrats que el seu pis actual. El projecte, segons Amorós, vol aconseguir una millora de la situació actual de les famílies afectades i també continuar amb el procés de transformació del barri de la Mina amb la incorporació d'equipaments públics en els diversos àmbits. Tot plegat acompanyat de la generació d'activitat econòmica a la zona i també de la creació de llocs de treball. L'AMB redueix un 45% les emissions generades a les seves construccions incorporant un nou protocol de sostenibilitat. Uns criteris establerts amb l'objectiu de reduir emissions i adaptar-se a l'actual canvi climàtic. Santa Coloma de Gramenet disposa de dos exemples d'obres sostenibles, l'edifici de la Ciba i el passeig Sals Hereda. Des que l'any 2020 l'AMB afegís als seus projectes l'obligatorietat d'incloure el protocol de sostenibilitat, s'han construït un total de 7 obres públiques. Es tracta d'un document que els permet avaluar l'impacte ambiental de totes les decisions que es prenen al llarg del projecte. L'objectiu és complir amb l'agenda 2030 i reduir les emissions un 55%. La legislació en aquest sentit va molt endarrerida respecte a aquests objectius si volem assolir-los. Nosaltres, des de l'AMB i per la part que ens toca, vam agafar aquest compromís des del principi i aquest protocol ja ens està acostant, diguéssim, aquests objectius d'una forma molt clara. La construcció i els edificis són responsables del 38% de les emissions, és a dir, som responsables d'una part molt important. És per això que en un moment donat decidim que hem d'afrontar el tema i abordar-lo d'una forma molt clara. Entre els criteris que el protocol recull, s'hi troba la limitació del CO2 per metre quadrat, la reducció del consum d'aigua potable i el requisit de destinar part de la superfície a la biodiversitat. La primera opció, però, sempre és rehabilitar i no construir de nou. És el cas de l'edifici de la Ciba i el passeig Sals Hereda a Santa Coloma de Gramenet. Les façanes i molts murs existents són els que hi havia. No hem enderrocat i fet obra nova. Fins i tot els paviments s'han aprofitat els que hi havia existents a l'edifici. I en quant a Sals Hereda, aquí el que hem intentat és reaprofitar tota l'aigua d'escorrentia per anar al subsol, perquè s'infiltri i perquè ja es regui tot el tema dels parterres. També a Sals Hereda es va reaprofitar tot l'element d'enderroc per utilitzar-lo com a matxaca pel subsol. L'objectiu, asseguren des de l'ENS supramunicipal, és que els diversos municipis de l'àrea metropolitana adquireixin aquests indicadors i els posin en marxa els seus projectes i obres públiques. I encara sobre medi ambient, els nivells de concentracions de partícules en suspensió al barri del Remei són relativament elevats en comparació amb els valors proposats per l'Organització Mundial de la Salut. Així ho determina un informe elaborat pel Consell Superior d'Investigacions Científiques i encarregat per la Generalitat. Davant aquestes dades, la plataforma AireNet exigeix que s'identifiqui l'empresa responsable de les emissions i que es prenguin les mesures necessàries per a cessar-les. El mesurament es va fer mitjançant una estació de qualitat de l'aire situada a l'Escola Oficial d'Idiomes, que va agafar mostres durant un període d'un mes l'any passat. Segons l'anàlisi, alguns dels elements trobats en nivells elevats, com el bari i l'estany, són components típics de la fabricació de frens. Una conclusió que ha encès les alarmes de la plataforma AireNet, qui considera que reforça la seva denúncia per presumpte delicte ecològic interposada ara fa un any a la companyia Tenneco. Aquesta es dedica precisament a la producció de frens i altres components per vehicles i se situa a uns 400 metres de l'Escola d'Idiomes. Tot i les seves sospites, tant els veïns del barri com la plataforma demanen que es confirmi si la contaminació prové realment de Tenneco o d'una altra empresa de la zona. Hemos pedido también si hay otras empresas que puedan... Nos han dicho desde el ayuntamiento que hay 22 empresas con potencial que podrían ser contaminantes. Si cumplen, no tienen por qué serlo. Evidentemente hemos puesto esta empresa como foco porque es que es la que tenemos localizada. Pero si alguien piensa que no es esa empresa,
que no lo diga. Lo que necesitamos es que de una vez se tomen las medidas para determinar cuál es la fuente responsable de este desastre que está ocurriendo en Badalona y que se tomen las medidas que se tengan que tomar. Es decir, la empresa que sea que está emitiendo esto, pues que se cierre, o que deje de contaminar o que se cierre. Els veïns es mostren preocupats per la seva salut davant les conclusions de l'informe i demanen celeritat a les institucions a l'hora de prendre mesures. Teneco es defensa al·legant que la planta de frens de l'empresa Badalona treballa contínuament amb el govern local i els departaments de Medi Ambient de Catalunya. Ho fa, diu, per garantir que els seus sistemes de gestió ambiental compleixin amb la legislació vigent i amb els estàndards de qualitat més alts. De fet, tot i els alts nivells de partícules en suspensió detectats, l'informe recorda que són inferiors als límits establerts per la normativa. I en aquest sentit, Airanet denuncia la laxitud de la llei sobre emissions contaminants perquè, lamenta, situa el límit molt per sobre de les recomanacions de l'OMS. El vaixell de l'ONG badalonina Open Arms ja ha salpat cap a la Franja de Gaza. Es tracta de la primera embarcació del corredor humanitari que permetrà portar 200 tones d'aliments a la franja per intentar pal·liar els efectes del bloqueig de subministraments. Ho ha fet a primera hora d'aquest matí des del port de Larnaca, a Xipre, remolcant una barcassa que transporta aigua, farina, arròs i llaunes de tonyina. El viatge de 220 milles es pot allargar 2 dies, depenent de la meteorologia. La previsió és que arribin a la franja aquest dijous. Open Arms ha destacat que s'obre així el corredor humanitari marítim a la franja en una missió que han qualificat d'alta complexitat. El seu fundador, Òscar Camps, ha assegurat que esperen que aquesta primera travessa sigui la primera de moltes per pal·liar la situació d'emergència humanitària que viu la població. Els encarregats de repartir el menjar a Gaza seran els membres de World Central Kitchen, l'ONG del xef José Andrés. Tot i tenir el permís israelià per desembarcar, els seus responsables no han explicat on ancoraran, precisament per evitar les repetides situacions caòtiques, fins i tot mortals, que s'han viscut amb el lliurament d'aliments. En successos, els Mossos d'Esquadra han trobat sobre les 6 d'aquesta tarda el cos sense vida del submarinista desaparegut dissabte a la platja de la Mar Vella, a Barcelona. Els equips d'emergència l'han localitzat al fons del mar, precisament en aquesta zona del Fòrum, prop d'on va ser vist per últim cop agafat a una boia. Així ho ha anunciat el delegat del govern espanyol a Catalunya, Carlos Prieto, a través de la xarxa X, on també ha agraït la tasca de rescat de la Guàrdia Civil, els Mossos, els bombers, sota unes condicions, ha dit, complicades. Recordem que durant la cerca d'aquests dies, un helicòpter va rastrejar els litorals de Badalona, Montgat i Sant Adrià de Besòs. La policia judicial de la Guàrdia Civil ha obert diligències per esclarir la identitat de la víctima. En plana de salut, una trentena de pacients han participat del projecte pilot que Badalona Serveis Assistencials ha engegat per avaluar els beneficis que suposa prescriure un curs en línia d'hipertensió arterial. L'objectiu és promoure l'efectivitat de l'educació sanitària utilitzant recursos digitals com a complement assistencial. El curs de 2 hores de durada i sota prescripció de l'equip assistencial de referència explica als usuaris què és la tensió i hipertensió arterial, què podem fer per controlar la malaltia i com adquirir hàbits de vida saludables. A través del campus virtual de BCA, els pacients poden complementar la informació rebuda durant la visita presencial al seu cap de referència. Habilitats tant de la presa de la pressió arterial, de l'ajuda a la presa de decisions en funció de com em trobo en cada moment i mesures conservadores per a controlar la pressió arterial, tant a nivell de nutrició, de gestió emocional o activitat física. Des de la comoditat d'estar a la meva casa, puc rebre la informació que a la consulta per un tema de neguit que no acabo incorporant i al final sí que realment permet canvis molt més durables en els estils de vida. La Carme Voltú ha estat diagnosticada d'hipertensió fa només 2 mesos i valora molt positivament aquest curs. Diu que l'ha encoratjat a començar a modificar els seus hàbits de vida i aprendre a conviure amb la malaltia. Molt senzill, molt entenedor i amb 4 coses bàsiques que són les que no acostumem a fer. No? Aquest suport que jo he tingut amb aquest curs, amb tot el que la infermera em va explicar, doncs m'ha anat molt bé, perquè quan estàs a casa te n'recordes de coses que no has preguntat i pots repassar tota la informació que m'han donat a la consulta i poder acabar de, com a mínim, d'anar introduint dintre dels meus hàbits aquests canvis. Aquest projecte pilot ha estat guanyador en l'àmbit de l'atenció sanitària i social en el marc del Hub d'Innovació del Consorci Social i Sanitari de Catalunya, un curs en línia que BCA pretén ampliar properament a d'altres patologies.
Constructors de la pau en temps de guerra és el títol de la conferència que Sor Lucía Caram ha ofert aquesta tarda al Teatre Zorrilla, una activitat emmarcada dins l'aula d'extensió universitària per a la gent gran de Badalona. Coincidint amb el segon aniversari de l'inici de la guerra d'Ucraïna, la monja argentina ha compartit amb el públic la seva experiència amb els conflictes bèl·lics. Assegura que la guerra és el gran fracàs de la humanitat i és partidària de construir la pau des del quilòmetre zero, creant espais de diàleg. Sor Lucía Caram diu que la societat actual està vivint sota la globalització de la indiferència. Defensa que cal que ens despertem i reflexionem sobre com podem contribuir a millorar el món. Caram ha convidat els assistents a la conferència a seguir els projectes que fa la Fundació del Convent de Santa Clara, entitat que dirigeix i que vetlla per construir la pau en temps de guerra. I veiem que el món s'està espatllant per tot arreu. Hi ha 35 conflictes mundials, el drama de lo que més escolten és Palestina, Gaza, Israel i aquests dos anys d'Ucraïna. No? L'única manera de construir la pau, sense dubte, és creant espais de diàleg. El gran repte és com podem construir la pau al quilòmetre zero. A vegades hem arribat a grans conflictes perquè a temps no hem sabut parar-los. No? Això és el fracàs de la democràcia, el fracàs de la política. El poder de redempció de la música es recull a la novel·la del músic i escriptor Ramon Gené, Història d'un piano. Precisament l'autor ha presentat el llibre autobiogràfic aquesta tarda a la llibreria Saltamartí, que ha omplert de gom a gom l'espai i fins i tot algunes persones s'han hagut de quedar fora. L'autor es va inspirar a escriure aquesta novel·la després de descobrir un secret amagat a l'interior d'un piano de cua construït l'any 1915. El número de sèrie d'aquest instrument, el 31.887, es converteix en el punt de partida d'un llarg viatge que recorrerà l'autor en la història d'Europa del segle XX, una història basada en fets reals. Amb la descoberta d'aquest secret vaig començar a estirar del fil, no?, per saber d'on sortia el piano, com va ser construït, qui el va tenir abans que jo, i anar descobrint tot el que sortia arrel d'aquest secret, doncs és el que va fer que finalment em decidís escriure la història, perquè em va semblar que era una història que parlava una miqueta de tots. Naturalment parla de la vida del meu piano, parla de tots els que hem viscut al seu voltant, però sobretot parla de tots nosaltres. El número de sèrie d'aquest piano, explica Gené, li va corroborar que es tractava d'un piano molt antic i amb molta història. Però el piano amagava un altre secret que el va portar a viatjar a Alemanya. Un llibre ple de màgia, segons explica. Molta gent pensarà que m'estic inventant moltes coses perquè hi ha coses que són absolutament màgiques, increïbles o fins i tot difícils de creure, però precisament aquelles coses que són més difícils de creure són les que són més de veritat. És una novel·la que respira molta música, però que no està destinada només als músics, sinó a la resta dels amants de la literatura. Amb Història d'un piano, l'autor ha estat guardonat amb el Premi Ramon Llull. Supermercats Condis patrocinen els esports. La cursa Ponle Freno torna a Badalona amb la particularitat que serà la primera ciutat en començar el circuit d'aquestes curses que es repetirà en 9 ciutats més de l'estat. La presentació s'ha fet aquest matí al Passeig Marítim, on han acudit representants de l'organització Ponle Freno, A3Media, Fundació AXA i també de l'Ajuntament de Badalona, encapçalats per l'alcalde. L'esdeveniment, que ja compta amb 2.000 inscrits, tindrà sortida el pròxim diumenge, 17 de març, davant l'hotel Marina, amb un recorregut que anirà per tot el Passeig Marítim. L'objectiu d'aquesta cursa solidària és recaptar fons en suport de les víctimes d'accidents de trànsit que concretament aniran destinats a l'Institut Goodman. També vol sensibilitzar la societat sobre la importància de la seguretat viària. Aquest any Badalona serà el tret de sortida i després continuaran amb el circuit Ponle Freno les altres 9 ciutats, convertint-se l'edició d'enguany en rècord perquè fa a la participació de municipis. Yo creo que soy el atleta que ha hecho todas las ediciones de la carrera de Badalona. Es una cita para mí ineludible en esta carrera que me gusta mucho por el entorno, por la temperatura. Aquí al domingo espero que se abata ese récord de participación, que haga las inscripciones en la página web de Ponle Freno, de A3Media, y esperamos que este domingo sea un año más una,
una festa deportiva i social. No es tracta de guanyar, aquí es tracta doncs, de posar el teu granet de sorra amb aquest esdeveniment esportiu, però que té un component social molt, molt important, i per això doncs, animo a tothom a que hi participi. La quarta victòria consecutiva a la Lliga del Sígol va arribar el passat diumenge contra el conjunt aragonès de l'Estàdium Casablanca. Amb aquest triomf, les gavines se situen en el setè lloc de la classificació i de moment estan invictes en tota la segona volta de la Lliga. A còpia de millorar cada dia i de, sobretot, ser més decisives de cara a porteria, el Sígol cada cop es troba en millor situació en el campionat de Lliga. Les últimes quatre victòries seguides demostren que el conjunt que dirigeix Pol Fernández ha fet un pas endavant i per fi ha aconseguit la regularitat desitjada d'ençà que va començar la competició. Ara cal mantenir aquest nivell i consolidar-se a la zona alta de la classificació, que és on li pertoca el conjunt badaloní per història i entitat. Són quatre victòries seguides que portem ara amb aquesta. En tota la segona volta encara no hem conegut la derrota i això al final ens està fent escalar posicions. Òbviament sabíem que l'equip ha de començar a estar en aquestes posicions, que no era normal el que patíem el mes de desembre. Però bueno, ens anem retrobant, hi ha moltes coses a millorar, però bueno, a poc a poc crec que ens anem retrobant a nosaltres mateixes. El pròxim partit del Sígol serà aquest diumenge al camp de les segones classificades, el Vic Riu Primer. Una prova important per determinar el bon moment que viu el conjunt badaloní. Fins aquí el Badalona Notícies d'aquest dimarts. La informació local continua a bdncom.cat i també a les xarxes socials. Bona nit i fins demà.